La naturalesa continuava creixent i expandint-se sempre més. Fins que un dia va passar una cosa molt rara. El lloc màgic va començar a omplir-se de coses molt potents, que no paraven d'assimilar-se. I cada dia hi havia més, i més, i més. I a poc a poc, aquestes coses contaminaven per allà on passaven. I començaven a crear enormes problemes per les muntanyes, els rius i tots els seus amics. L'aigua dels rius i de la mar va començar a ser sempre més fosca i tòxica, i tots els animals de l'aigua patien i ploraven. Els boscos i les muntanyes ja no aconseguien produir aire net i sana, i la seva vegetació començava a desaparèixer i estacar-se. I el cel es va omplir de tant de fum que jo no podia arribar a la llum del sol, de la lluna i les estrelles. Les escombraries i la contaminació estaven apagant a poc tota la naturalesa i els éssers que depenien d'aquesta. Però un dia, mirant els seus amics patint, el sol es va enfadar tant que va fer un crit enorme. I les muntanyes, els rius i tota la naturalesa es van unir a aquest crit de batalla. Aquest crit de ràbia. Perquè ja no volien més contaminació. El sol es va començar a escalfar tant que els seus braços es van fer de foc i la terra va començar a cremar-se. La llum i les estrelles movien tant l'aigua del mar i dels rius que es van crear inundacions per tot arreu. Les muntanyes van començar a saltar creant un terratrèmol espantós i els boscos movien tant els seus desgrats que van transformar el vent en huracans. La naturaleta estava tan enfadada que no s'aturaria fins que algú vingués a explicar-li el perquè de tantes escombraries i contaminacions.